Avui de matí hem mantingut una reunió telemàtica amb els bàlers del Partit Popular a les nostres illes per analitzar la preocupant evolució de la pandèmia i també les darreres mesures adoptades pel govern. En primer lloc, els nostres bàlers m'han traslladat la seva voluntat de col·laborar amb la Conselleria de Salut per oferir les instal·lacions municipals necessàries per poder fer cribats i també per agilitzar el procés de vacunació. Cribats i vacunació són les dues mesures sanitàries en les quals el govern hauria de fer feina de manera prioritària en els pròxims mesos. De com se realitzin el procés de vacunació no només depèn salvar vides, que és el més important, òbviament, sinó també aconseguir tornar a una certa normalitat el més aviat possible. En aquest sentit, des del Partit Popular li demanen al govern que la campanya de vacunació se faci amb equitat entre els municipis i també amb transparència, perquè tots els bàlers puguin conèixer quina és la situació epidemiològica dels seus respectius municipis, així com el grau d'immunitat entre la població. A la trobada amb els nostres bàlers també m'han traslladat la necessitat que el govern doni ajudes suficients als autònoms i en el teixit productiu dels nostres pobles per compensar aquestes pèrdues derivades de les restriccions a l'activitat econòmica. Si no arriben ja aquestes ajudes, molt de petits negocis, des de la restauració fins al comerç, hauran de tancar definitivament. Per això és urgent que el govern aprovi un pla d'ajudes suficient als autònoms i petites i mitjanes empreses de les nostres illes, amb ajudes directes i en crèdits avalats per un import de 350 a 400 milions d'euros, com ja li vaig proposar a la senyora Armengol. I avui especialment vull traslladar el meu suport en el sector de la restauració, que ha protestat davant del Consolat de la Mar, precisament per exigir ajudes i oxigen econòmic per aguantar mentre duren les restriccions.